El Portfolis és una ferramenta que utilitzem per a registrar una mica tots els aprenentatges de l'alumnat, reflexions que puguen tenir, com s'han sentit, i ens dona molta informació sobre tot el que van aprenent i això, les reflexions que fan. Nosaltres, al final de la setmana, vam decidir posar les tutories, perquè era com el moment d'encontre per a parlar de com havia anat la setmana i fer així un seguiment més constant i continu. Primer fer un procés de recordar què hem fet, en quines professores hem estat, què és el més important, en què ens hem quedat, i això ens aporta també molta informació de què és el més important per a ells, no? I aleshores així canalitzar també el que és la resta d'assignatures. I és un treball de memorització, de reflexió, de compartir entre tots els companys. Me ayudaba a memorizar, porque a mí siempre se me olvidaban las cosas, entonces yo lo escribía en la agenda. El portfoli al principi ho fèiem escrit en paper i boli. Quan me vaig enterar que se feia en digital ja me vaig alegrar molt perquè això és més fàcil. Posteriorment ja ho vam fer digitalment perquè vam veure que a través de les tecnologies es poden expressar de la manera que més a gust es senten. Preferia millor el digital, que és molt més fàcil que tens tus margens, a fer-ho escrit. Primer anava ficant un títol, després li ficava un poc d'animació, un fondo de pantalla, i quan ja tenia un portafolis, entonces ja li ficava animació, provava en casa a veure si anava bé, i si anava bé seguia fent cada dia un portafolis. I ja podien, treure més suc, perquè si n'hi havia alumne que, per exemple, no sabia expressar-ho de forma oral, ficava un vídeo de lo que havia après. Insertaba texto, imagen y vídeo. El vídeo me costaba un poco, pero luego lo conseguí. Todos los días hacíamos unos vídeos y yo les explicaba lo que hacíamos. Y así aprendo cosas y así no se te olvidan. Traía la tableta a cada clase i me apuntava tot el que fèiem a la tablet. Moltes vegades veiem com entre ells, entre parelles, s'ajudaven. Me sentia un poc pesadet perquè a vegades me recordava de les coses, necessitava ajuda. Algunos se perdían, entonces yo les ayudaba con los que tenía en la agenda. Contràriament als exàmens, que és un poc el resultat final de l'aprenentatge, nosaltres hem optat per una ferramenta que tinga més un caràcter formatiu, és a dir, valorar tot el procés i no tant el resultat final. Pensem que és la manera de treballar, el no valorar únicament en què et quedes al final, sinó tota l'evolució, tot el que comporta.